La Rampa 23, Taller Mecànic La Floresta, Norma Alimentació, La Floresteca, l'Ede Projects i l'Olímpic La Floresta us ofereixen l'especial de la Festa Major de la Floresta. En breus moments començarà aquesta Festa Major de la Floresta a càrrec dels capgrossos de la Floresta que faran el pregó aquí, just darrere meu, en el Parc de les Dones. Tot seguit, a la Coral La Tardor i el Cor Jabato posaran música i rima en aquest inici de Festa Major i més tard coca i cava per tots els assistents. Així que anem a veure què ens diuen aquests capgrossos de la Floresta. Agrair a les persones i als nens i les nenes que han participat en el cartell. Comencem a donar el premi del cartell. Vosaltres heu vist el cartell penjat ja per tot arreu. Va ser una decisió bastant fàcil perquè és molt bonic, suposo que heu vist que és molt bonic. I la noia que ha pintat aquest cartell, que pugi, sisplau, és Mònica Soto Sánchez, sisplau. Moltes gràcies, Mònica. Et donem un cartell de regal i el premi, que és un obsequi de la Rampa, de l'Estona de la Rampa, que és un sopar per 2 persones. Sabeu que enguany, aquí a la Floresta, s'ha fet un taller de caps grossos. Però no sento on surten els capgrossos. Mare de Déu, però què és aquest rebombori? Però quin soroll! Això és horrorós! Tragueu-me aquestes bèsties d'aquí al mig! Per favor, fora aquestes bèsties, que em fan por, hombre! Però d'on t'han sortit? Però no me'ls deixeu pujar! Sisplau, que tinc por i no podré sortir d'aquí! Que marxin! No me'ls deixeu pujar, home! No! Abans d'això, tens que explicar què és això de bèsties! Home, a sobre saben parlar. Ah, i de què vas tu, que no saps parlar, tu també? Com és que sabeu parlar? En el meu cas, a casa meva viu una professora de català que amb un pronom feble i un altres punyetes, pues ja veus, aquí parlant en la Floresta en català tu i jo. A veure, si no hi he entès malament, tu m'estàs dient que a casa teva hi viu una professora de català. Sí, ella es pensa que a mitjanit al seu garatge entra un porc senglar. Doncs no! Aquesta dona han vingut com altres, han construït aquí en uns terrenys que ja eren nostres. Bueno, ara no ens enfadarem per això. Bueno, però ja que heu vingut, almenys podríeu presentar-vos. A veure, com us dieu? Frida! Dina! Bitxo! Bueno, ja que esteu aquí, un fort aplaudiment per la Frida, per l'Odin, per la Nina i pel Bitxo. I ara que ens coneixem, us presento els senglars de Collserola. Preciós, però fràgil. Per això us volem demanar que aprengueu a conviure amb la natura, que la respecteu i que la conserveu. I ja sabeu que per conservar-la cal anar amb molta cura. Molt bé. Perquè passen coses molt rares. Podeu viure al bosc, però traieu tots els arbres. Asfalteu tots els camins i perden la seva permeabilitat. Caram. Passeu amb bicicleta, sense cap mirament, espantant i aixafant tot bitxo vivent. Passegeu cridant, arrencant branquetes i arrencant plantetes. No es dresseu més els animalets, perquè també tenen els seus drets. Apreneu a conviure, boscans i urbans,
Molt bé. Jo, després de Saltils, em sembla que tenen raó i potser els hi hauríem de fer una mica de cas. Seguint el seu raonament, a la nova alcaldessa, desitjar-li sort, però dir-li que per urbanitzar no tot s'hi val, ni que sigui per fer vivenda social. Que aquest raonament us faci reflexionar. Això sí, no oblideu que estem a la festa major. Gaudiu-la sense parar. I un cop ja dit tot això, que visca la festa major! Floresta, i això segur que ja ho sabeu perquè em consta que ja fa molt de temps que hi esteu treballant, la Floresta l'any vinent farà història, recordarà la seva història perquè farà 100 anys que es va crear. 100 anys al mig de Collserola, 100 anys al costat dels ferrocarrils. Per tant, aquest aplaudiment que vagi per tota aquella gent, veïns i veïnes de la Floresta, que de manera desinteressada, amb les seves comissions de treball, estan treballant des de fa molts mesos per fer moltíssimes i moltíssimes activitats per celebrar aquesta efemèride. I per tant, encoratjar-vos a que participeu de la Festa Major, participeu l'any vinent també de tots aquests actes relacionats amb el centenari i sobretot desitjar-vos moltíssima i moltíssima felicitat. Ara sí, acompanyats de rumba i d'una bona festa major. Moltíssimes gràcies. Bé, si no és així, veïns i veïnes, ja ho sabeu, la Floresta és molt més que un barri, molt bona festa major i a disfrutar moltíssim. Ens veiem a la festa major. I per vosaltres, si la pots obrir, aquesta placa pels capgrossos de la Floresta, entitat pregonera de la Festa Major de la Floresta 2018, Ajuntament de Sant Cugat. Moltíssimes felicitats. Gràcies, Florestan i Florestana, va per vosaltres. I a partir d'això, visca la festa major i venga con la gresca, vamos! I ara és el moment de conèixer aquests pregoners de la Festa Major de la Floresta, com heu pogut veure a l'escenari. Hi havia uns senglars, però clar, sota els senglars també hi ha persones, i aquí estic molt ben acompanyada amb aquestes persones que portaven avui aquests senglars, oi que sí? Sí, senglars, total. Quin senglar portaves tu? Jo portava el bicho de la Floresta. El bitxo, i tu? Jo portava la Frida, que estava inspirada a la Frida Kahlo. Ah, molt bé, i a més ha sigut un pregó molt divertit. Expliqueu-me una mica què heu volgut mostrar a l'escenari. Bueno, nosaltres hem connectat amb el tema de la natura, no? Ja que vivim aquí i estimem aquest lloc i disfrutem d'aquesta natura, doncs llançar una mica el mensajito de cuidem-la entre tots, no? Important, i a més, el Caparrots de la Floresta fa molt poc que heu nascut, oi que sí? Sí, bueno, ha sigut aquest curs que van començar ara un taller aquí en la Floresta i bueno, l'única cosa que tenim és que la nostra professora no és aquí ara, la verem a França, des d'aquí una abraçada molt gran per a la Cris, que ha sigut l'alma mater d'això. Això va ser un projecte que sortia ja fa 2 anys, però bueno, van fer projecte i la van posar a l'Ajuntament va passar de tot, i bueno, però en aquell moment nos quedava un taller lliure aquí al casal de la gent gran, i com que tenim bones relacions amb la Raquel Corant i tenim bona gent per aquí, nos lo van acceptar i en tirar endavant. I espero que això sigui un projecte que per més endavant portar-lo a les escoles i que això sigui ja fixo aquí a la Floresta, que tenim una altra sessió cultural més aquí. Per tant, imagino tot un honor avui ser pregoners, no? Hombre, i tant, jo quan vaig començar aquest taller no m'ho esperava que em toqués pujar a l'escenari amb ell posat, no? Però ha sigut un procés bonic, hem après molt i bueno, aquí a la Floresta ens contaminem de les coses, saps? Un dia em va pillar el Juan por ahí pel carrer, que es fa un taller de capgrossos, i aquí estem.
I com molt bé heu dit damunt de l'escenari, que visca la festa major de la Floresta i que comenci la gresca. Ja ha començat, Per tant, molt bona festa major. Vinga, digueu-me amb ganes. Visca la festa major! Al vell mig de Collserola, a la vora del Vallès, la Floresta brilla sola i encanta la seva gent. M'agrada venir, visc en el lloc on m'agrada tornar. És aquí on vull vivir, és aquí on vull morir. Florestans i florestanes, som germans i som germanes. Farigola i romaní, la mare que ens va parir. Florestans i florestanes, som germans i som germanes. Farigola i romaní, la mare que ens va parir. O sea que me vas sacando por aquí, luego si eso me arreglas un poquito. Ja pots disparar, ja no et tallis ni el canto un duro, nen, ves fent fotos. Hòstia, quanta premsa, nens, quanta premsa, amb la cau. No dic res que hi ha nens aquí. There's a limit to your love, your love, your love, your love. There's a limit to your care. So carelessly there. Is it truth or dare? There's a limit to your care. There's a limit to your love. Like a waterfall in slow motion, like a map with no ocean. There's a limit to
your love, your love, your love, your love. Som Mamatraca. Mamatraca va sorgir del dia 8 de març, el darrer dia 8 de març. Després de trobar-nos vam decidir començar un grup de batucada per les festes, per les manis, per tot el que fes falta i estem molt, molt contentes. Els instruments, bàsicament, tenim una profe, una directora que és genial, que és la Laura Peinado, que ella vam començar a fer una mica el ritme amb el nostre cos i després vam passar als instruments reciclats, amb la qual cosa encara no tenim tambors, però sembla que no ens fan falta. Estem molt contentes, realment. Avui farem només, com hem començat fa molt poquet, farem només un tastet del que serà el futur amb la intenció de provocar que altres dones vinguin. Mamatraca! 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 Hey! I després d'aquesta gran actuació de les Mamatraca, una de les novetats de la Festa Major de la Floresta, amb aquests objectes reciclats i aquesta batucada feminista, és moment de despertar-nos el diumenge amb aquesta cursa de la Floresta que enguany es torna a celebrar aquí a l'Escola de Floresta i que recorrerà part del bosc Florestà, on participen, com podeu veure, moltíssimes persones i a més comença ben d'hora, a les 8:30 del matí. Està tothom aquí citat per començar aquesta cursa florestana. El primer punt d'aigua. Tindreu una ampolla d'aigua al quilòmetre 5,5 i una al quilòmetre 8,600. Ha estat en fresc tota la nit. O sigui, la idea és que tingueu... Pugem carretera i abans d'arribar a la carretera que porta Sant Cugat, però... I estem amb l'Eduard Bartrina, director d'aquesta cursa de la Floresta. Quina valoració feu de l'edició d'enguany? Bé, de moment esperem que la gent surti contenta. És la 35a edició de la cursa de la Floresta, tercera vegada que la fem trail, és a dir, per muntanya. Aproximadament s'han aguantat unes 200 persones, una mica menys que l'any passat, però també pensem que és per la calor que està fent avui. Però bueno, esperem que vagi molt bé. O sigui, hem incrementat un punt d'aigua, un punt d'avituallament d'aigua, perquè l'any passat van acabar molt assedegats, i bueno, esperem que tots surtin molt contents també. S'ha d'explicar que en el programa es deia que aquesta cursa començaria a les 9 del matí, finalment heu decidit començar a les 8:30 del matí, perquè com molt bé dit l'Eduard, avui farà molta calor, s'espera aquest pico de calor famós que diuen els meteoròlegs, per això heu decidit començar-la abans, no? Correcte, sí. Hi va haver en diferents edicions, s'ha provat de fer l'edició, fer-la un dissabte a la tarda, finalment vam veure que a la tarda feia molta calor, també vam pensar diumenge al matí, l'any passat i fa 2 anys vam començar a les 9 i enguany i a partir d'ara la farem a 2:45 del matí, perquè, bueno, per aquesta raó, principalment per la calor, perquè els corredors pobres ho passen molt malament, si no. Canviar de data i de més no, oi? No, perquè és just amb les festes de la Floresta, s'inicia les festes de la Floresta amb la cursa. Pel que fa a la categoria infantil, quants nens han participat? S'han apuntat 9 persones. També pensem que és perquè dins de les categories infantils hi ha les diferents subcategories
i hi ha hagut gent que tenia por que es barregessin nens de 8 anys amb nens de 13 anys. I clar, suposo que tenien ganes que tots corressin més o menys de la mateixa edat, i això ens ha fallat una mica. Però bueno, creiem que també, això és decisió de les famílies, en aquest aspecte no podem decidir-ho nosaltres. Imagino que des de l'organització prèviament heu fet ja aquest trail, l'heu provat. Explica'ns una mica, com és? Mira, a part de les altres dues edicions, cada any tornem a fer el recorregut per reconèixer el terreny, que no hi hagi cap variació. El terreny, el 70-80% és per terra. Comencem en asfalt, però després a partir d'allà ja tenim terreny relativament pla, més o menys, fins al quilòmetre 2, 2,5, i a partir del quilòmetre 3 ens adentrem a dins del parc de Collserola. Tenim dues fortes pujades de quilòmetre i mig cadascuna d'elles, que al final de cadascuna de les pujades és on hem posat els punts d'aigua, i després ja un cop arribem a la zona del barri de Montserrat, tornem a baixar a la pista d'aquesta, que ara no recordo com es diu, és una pista natural o saludable, i tornem per la zona del tenis fins aquí a l'Escola de la Floresta, que és on comencem. Doncs Eduard, moltíssimes gràcies, perquè crec que en breu arribaran ja els nens i nenes, eh? Correcte, moltes gràcies per venir. Gràcies. Gràcies, adéu, bon dia. És una cursa molt corredora, sabia que era, com la vaig fer ja altres anys, sabia que era corredora i a les pujades força constants i sostingudes, a la qual s'ha d'agafar ritme mantingut i la calor que fa també la coneixia. I bé, llavors he plantejat així, he sortit tranquil i a les pujades he pogut mantenir el ritme, apretar una mica, mantenir i bé, hem pogut agafar la distància i aguantar-la fins a meta. El corregut ha estat molt maco, per aquí per Sant Cugat, molt agradable de fer, amb la calor s'aguanta bé perquè hi ha bastanta ombra i al principi una mica de pujadeta, bastant dureta i això, però després molt agradable per fer, la veritat que molt recomanable i molt maca. I al matí d'esports continuen aquest dia de festa major després de la cursa. És moment de futbol sala aquí a l'Olímpic La Floresta amb aquest torneig 3x3 organitzat pel club, com no, l'Olímpic La Floresta, i estem amb el coordinador Madu. Hola, com va aquest torneig? Bé, molt bé, doncs mira, l'any passat vam tindre 18 participacions, aquest any en tenim 17 però hem deixat algun equip fora perquè si no se'ns desquadrava tot i la veritat és que molt bé perquè seguim en la línia de l'any passat. Estem veient equips de totes les edats, aquí tenim de més menuts, aquí de més grans, tothom pot participar, oi que sí? Sí, és obert a tothom, nens, nenes, de qualsevol edat, tant com pares, qui sigui. Ho distribuïm per edats, més o menys, però sí, obert a tothom. I com funciona aquest 3x3? Doncs mira, fem amb camp reduït, amb unes porteries que són petitones, com les de hoquei, i s'ha de marcar des de dins de l'àrea, hi ha una zona dins de l'àrea on no pot estar el defensa fent de porter perquè és 3 contra 3 sense porter i l'altre és normativa futbol sala. I és la participació, l'Olímpic La Floresta, que també vol participar, oi que sí, en aquesta festa major del barri? Sí, sempre participem, no fallem mai i ja que organitzem nosaltres sempre s'ha de participar. Doncs et deixo perquè estàs aquí coordinant tots aquests partits i tens moltíssima feina. Moltes gràcies. Vale, gràcies a vosaltres. La Rampa 23, Taller Mecànic La Floresta, Norma Alimentació, La Floresteca, Leve Projects,
i l'Olímpic La Floresta us han ofert l'especial de la Festa Major de la Floresta. Mig de Collserola, a la vora del Vallès.